Vale, molt bé. Estem quasi a la meitat del concertet, una miqueta més. I, bueno, aquesta cançó es diu ¿Qui vol un ánimo? Who wants a soul? Porque claro, a la que eres sensible ya te tienes que ir corriendo porque no, no encaja, ¿no? Llavors per això està la música i aquestes coses que nos ajuda a desarrollar, ¿no? Who wants a soul?